entre poetes i parets de pedra, amb un peu a la tradició i l'altre a la modernitat, és on recau la sobirania del poble andorrà. Això és el nostre Consell General. Abril del 2023, se'n recorden? Aquest va ser el mes que es va constituir oficialment la 9ª legislatura d'aquí, del Consell General. També va ser la data que, per molts dels consellers, s'assenyen per primera vegada als seus escons. I ho van fer després de superar unes eleccions que sovint no són fàcils i que no comencen aquí, sinó que comencen aquí, als col·legis electorals. Tant de bo, Òscar, però em sembla que la cosa és una mica més llarga i complicada que això. Joan, què fas aquí? Mira, mirant-me una mica les urnes i les paperetes abans que tot comenci. I està tot bé? Sí, tot en ordre. Però mira, sobretot és el que et deia abans, que unes eleccions, tot i així, és molt més que unes urnes i unes paperetes. I sobretot, que quedi molt clar, no comença aquí. La cosa comença aquí al govern. De fet, al despatx del cap. Unes eleccions generals comencen sí o sí aquí, al despatx del cap de govern, perquè és ell qui signa el decret de convocatòria de les eleccions, que mira, de fet és un decret com aquest d'aquí. Veure? Mira, veus que després, a poc és publicar el BOPA. I què hi posa? A veure, massa cosa no hi ha perquè la teca grossa la tenim a la llei electoral. El que sí que hi ha és un element clau, que és la data de les eleccions. I aleshores sí, amb aquella data i la data de convocatòria, justament, ja es pot confegir tot el calendari electoral, sí? Que els candidats i els periodistes ja sabeu una mica de quin maleu de morir. La veritat és que sí, perquè ja en porto algunes. Clar, entenc que, a més, amb això el que comença és una mica una cursa electoral tant per als electors com també per als partits que s'hi vulguin presentar. Exacte. És a dir, el primer pas els hi toca als comuns, que han d'activar tota la maquinària per publicar el cens electoral definitiu, com aquest d'aquí. Que és allà on hi ha els andorrans majors de 18 anys, amb tots els drets polítics, i que estiguin registrats en aquesta parròquia. I tampoc no pensis que tenen massa dies per fer-ho, perquè en tenen 3 només. Només 3? Sí. Ostres, llavors també és just per a aquells partits que s'hi vulguin presentar, no? Partits i no partits. Què vols dir? Doncs que no només es poden presentar els partits polítics, també es poden presentar allò que diem agrupacions d'electors. Vaja, que si compleixes alguns pocs requisits, s'hi pot presentar una mica molta gent. Jo, per exemple, perquè jo ho entengui, jo m'hi vull presentar. Què hauria de complir per poder-ho fer? Bé, el primer de tot és sortir a les llistes dels comuns. Vaja, poder votar. Sí. I després sí que hi ha alguna sèrie de condicionants, com per exemple, no ser un càrrec judicial de primera línia, no tenir una sentència de presó ferma. No em vas bé, no? De moment sí. I després també no ser cònsol o conseller de comú, i a menys que dimiteixis abans, sí? I després et falta una cosa molt important, que és no sortir en 2 llistes electorals alhora, que això ha passat alguna vegada. Curiós. Crec que tinc els xecs a tots. Posem el cas de que ja he reunit a tota la gent per fer una llista. Ja puc tirar endavant? Ja puc fer la llista? No, de fet encara et falten un parell de coses. O bé, des de fa pocs anys, de fet 3, te'n falten 3. La primera, que és la més nova, és assegurar-te que la teva llista és paritària. Per exemple, si fem una llista, una candidatura nacional, t'has d'assegurar que dels 14 candidats, els 3 suplents els deixem fora, com a mínim un 40% siguin homes i com a mínim un 40% siguin dones, d'acord? Això també passa a les parroquials? No, clar, les parroquials, com que només hi ha 2 noms per llista, clar, la llei al final el que et diu és posar-hi una mica de seny, bona voluntat i que es faci el que millor es pugui fer. Ok. En deies 3, n'hem dit una. La segona? Sí, la segona és assegurar-te que tens el suport de com a mínim el 0,5% del cens electoral. Això amb signatures, eh? Què vol dir? Que, per exemple, aquí a la Massana,
si et presentessis i hi ha 4.000 electors, doncs com a mínim has d'aconseguir les signatures de 20 d'aquests electors per portar-ho al comú. D'acord. I la tercera? I la tercera és justament aquesta, és presentar la llista que heu configurat, la candidatura que heu configurat, i portar-la allà on us presenteu. Si és en una parròquia, portar-ho al comú de la parròquia, i si és una candidatura nacional, portar-ho al govern, d'acord? Perquè les validin i se les mirin i tot plegat. Ara, només tenim una setmana per fer-ho, i spoiler, ja et dic ara que ho presentaràs a l'últim minut, però segur. Coneixent-me, és molt probable que sigui a darrera hora. D'acord, ara ja tenim els comuns que han presentat el cens definitiu i els partits que han presentat llistes. Ara què ve? Doncs, amb tot això, alguns et dirien, i tindrien força raó, que ja està tot el peix venut. Sí. Però, de fet, se't gira encara una mica de feina, Perquè el que passa és que ara és el moment d'acabar de redactar, d'enllestir els programes electorals, les professions de fer, vaja, les idees i les propostes per les que vols que et votin. O sigui, aquestes coses que després ens arriben a la porta de casa. Exactament. Llavors, ara, en aquest punt, entenc que el que ara ve ja és la campanya electoral, no? Sí, i és veritat que a casa nostra les campanyes s'assemblen cada cop més a les dels països del nostre entorn, no? És a dir, molts polítics caminen pel carrer, saludant, donant la mà, molts mitjans de comunicació, els debats electorals, que no faltin, i després també, encara, i força, el porta a porta, que és veritat que en unes eleccions ajustades pot fer la diferència. La veritat és que sí. I és que com que no podem perdre perquè és molt nostre. D'acord, doncs ara ja he fet una llista. He trobat candidats. He presentat candidatura i ja he fet més quilòmetres que en una marató pràcticament amb aquesta campanya electoral. Ara amb això ja ho tenim, no? Ja t'agradaria, Òscar, ja t'agradaria. Encara més, què vols dir? A veure... Mira, encara ens falta l'escrutini. És a dir, comptar els vots, saber com comptar-los i, sobretot, què en fem de tots aquests vots. Però mira, si vols fem una cosa, anem a l'hemicicle i t'ho explico allà. Millor, som-hi. Vinga, va. Al final, l'objectiu d'unes eleccions, quin és? És simplement saber qui ocuparà aquestes cadires, no? El que passa és que, clar, els partits obtenen uns vots i això després s'ha de transformar en el nombre d'escons. Clar, però com es fa això? Perquè tothom qui té vots pot entrar aquí al Parlament? No, ni de lluny. Mira, jo crec que el primer que hem d'entendre és que unes eleccions a Andorra són 8 eleccions en una. En tenim una per parròquia, en tenim 7, i després en tenim una pel conjunt del país. La meitat parroquial és la més fàcil de distribuir, perquè al final el partit que guanya en una parròquia ja s'emporta els 2 escons en joc, per exemple, aquells 2 d'allà, que estaven en joc en aquella parròquia. Si això ho multipliquem per 7, ja tenim els primers 14, la meitat de l'hemicicle, que ja l'hem repartida. I què passa si en una de les parròquies, per exemple, empaten 2 llistes? Mira, és molt senzill. Agafem només aquella parròquia i només les llistes que ja han empatat i repetim eleccions una setmana després. D'acord, però si en aquestes segones eleccions fins i tot tornen a empatar una altra vegada, què? Tranquil, que està tot previst i t'agradarà. Aquí el que fem és determinar-ho per sorteig. Agafem les paperetes de les llistes que han empatat, les posem dins de l'urna, girem l'urna, sacsegem i la primera que surti, bingo, guanyadors. Ostres, mira que és curiós el sistema, La veritat és que no m'ho esperava. D'acord, posem el cas, doncs, que aquesta meitat ja la tenim repartida. Ara, què passa amb aquesta altra meitat? Exacte, la meitat nacional, no? Potser la millor manera d'explicar-ho és imaginar-nos que nosaltres som el Consell i que realment posem a la venda aquestes 14 cadires que falten. Què fem? Doncs el que hauríem de posar és un preu i també tenir una moneda per pagar-les, no? A veure, a mi la lògica em diu que siguin els vots, no? Que qui més aconsegueixi, més cadires pugui comprar. Exacte, doncs anem a posar-hi un preu, d'acord, en vots. El que farem és, imaginem que en aquestes eleccions, entre tots els partits que es presentaven a la meitat nacional, han obtingut 21.000 vots. I en queden 14 cadires per repartir, doncs això ens sortirà un preu de 1.500 vots per cadira. És a dir, cadascuna d'aquestes cadires necessitaràs 1.500 vots per aconseguir-la. Clar, llavors, d'aquesta manera, ja ens traiem, ja no entren aquells que hagin quedat per sota d'aquests 1.500 vots. Exacte, a menys que hagin obtingut una cadira de la meitat parroquial, diguéssim, d'aquestes ja quedaran fora del repartiment des de l'inici. I el que fem ara és començar a repartir-les. Si algú pot pagar, per exemple, podem que algú pot pagar 5 cadires d'aquestes, perquè té 5 vegades 1.500 vots, doncs ja els hi donem 5 cadires. El que passa és que hem de repartir cadires senceres. Clar, jo no li puc donar la meitat d'una cadira, o que en una botiga no podem vendre cadires per meitats, no? Doncs aquí tampoc no podem donar la meitat d'una cadira a un partit polític. Clar, però en el meu cas, jo m'he presentat a les eleccions i he aconseguit 4.000 vots. No em podries donar aquestes 3 del mig? No, de moment només te'n toquen 2. Per què? Perquè te'n puc donar 1.500 per 1.500 una, per 1.500 una altra, ja tens 3.000 gastats. Per la següent necessitaries tenir 1.500 més, per tant, un total de 4.500. Com que no hi arribes, de moment te'n dono 2. Clar, i aquests 1.000 vots que sobren, què passa? De moment guarda-te'ls, d'acord? Ara jo acabo de repartir amb aquest sistema. Ja hem donat 5 per allà, te'n dono 2 a tu, en dono 5 més. El que passa que arriba un punt
en què ja no hi ha ningú que em pugui pagar aquests 1.500 vots, anava a dir euros, per cadira, i per tant ja me'n queden dues per repartir. Clar, en aquest cas, com ho fem per aquestes dues? Doncs mira, activem unes rebaixes, d'acord? De fet, el que farem serà una subhasta. D'acord? Com que ningú ja em pot pagar 1.500 vots per aquesta cadira, se la vendré a qui més me'n pugui pagar, qui més s'acosti amb aquests 1.500. Te'n recordes d'aquells 1.000 que tenies abans, tu? Home, ja t'ho dic jo, que no me n'oblido. Vale, doncs mirem quants en tenen cadascun, quants vots els he sobrat a cadascun, són les famoses restes, d'acord? Tu en tens 1.000, imaginem que un altre partit en té 400 i un altre en té 40, posem per cas. Jo a qui li vendré, a qui s'acosti més amb aquests 1.500. Per tant, et tocarà a tu, veus? Aquella tercera que volies abans, l'obtens ara per resta, sí? Molt bé. I tu ja quedes fora de l'equació, ja no pots optar a cap altre, sí? L'última que ens quede, aquí se la repartirem, doncs buscarem el millor postor d'entre els que queden. En tenim un amb 40 vots i un amb 400. El que més s'acosta a 1.500, el que li puc vendre a millor preu, és amb aquest altre partit. Doncs per ell serà amb aquesta segona cadira, i aleshores ja tenim la meitat nacional també distribuïda i amb els altres 14 ja tenim tot l'hemicicle repartit entre els diferents partits. Clar, per tant, ja tenim l'hemicicle ple. Exacte, feina feta. Molt bé. I així què? Com ho veus per presentar-te? No veig malament, però només si tu ets el meu candidat. Doncs així, deixem-ho córrer, perquè jo millor m'ho miro des de fora. Sí, jo crec que també deixem-li la política als polítics. Escolta, Ivan, moltes gràcies. A vosaltres. Jo marxo per aquí. Jo marxaré cap allà, doncs. Doncs va, adéu-siau. Que vagi bé, fins ara. El Consell és la unió de moltes coses. És gairebé 1.000 anys d'història parlamentària. És la seva gent, els seus treballadors. És el vincle amb la resta d'institucions. És tradició viva. Qui fa les lleis i qui controla l'acció de govern. És les seves seus i els seus síndics, que en molts casos van ser qui van defensar els interessos del país. És també relacions amb la resta del món i la màxima representació de la democràcia. El Consell és tot això. I tot això és el nostre Consell General.